Morisco és la paraula que usa la història per a referir-se als musulmans espanyols batejats per la força. Els moriscos eren en la seva majoria descendents de la primitiva població hispano-romana autòctona. L'ús de la llengua àrab era corrent entre ells, en situació de bilingüisme en el castellà i el valencià, i la pràctica de la fe musulmana era molt evident, encara que secreta. Vassalls dels senyors cristians, però odiats pels catòlics vells, rebutjats per la corona espanyola, que es veia com a quintacolumnistes dels pirates berberiscos, dels turcs i els francesos, i detestats per la Iglésia, que dubtava de la sinceritat de la seva conversió, els moriscos van esdevenir en una massa objecte de tota classe de sospites i d'impossible integració. En diverses ocasions es va pensar en decretar la seva expulsió, però la mesura es va posposar a causa de les pressions de la noblesa aragonesa i valenciana beneficiades d'aquest règim de semi-esclavitud. Finalment, el 19 de setembre de 1609, el duc de Lerma, valit del rei d'Espanya, va signar l'ordre d'expulsió. Des de començaments de setembre, els terços arribats d'Itàlia van prendre posicions en el nord i en el sud del Regne de València, i el 22 d'aquell mes el virrei va ordenar la publicació del decret. A la població morisca se li va permetre portar-se tot allò que pogueren i vendre el restant, però les seues cases i terrenys passarien a les mans dels seus senyors. A partir del 30 de setembre, els poblaments moriscos van ser conduïts pels militars als ports de València, Vinaròs, Alacant i Dénia, on com a ofensa última van ser obligats a pagar-se el passatge. A Dénia, sota el comandament del marquès de Santa Cruz, i durant els dies 30 de setembre i 1 i 2 d'octubre van embarcar 3.803 moriscos repartits en 17 galeres de Nàpols. El dia 17 van salpar d'aquest mateix port altres 29 vaixells amb 4.587 moriscos del Verger, Gata, Pedreguer, Ondara, Miraflor, Serla i Mirarosa.
Els primers moriscos van ser transportats al nord d'Àfrica, on, en ocasions, van ser atacats per la població dels països receptors. Això va causar temors en la població que encara no havia embarcat, i el 20 d'octubre es va produir una rebel·lió morisca contra l'expulsió, centrada a les valls del Pop, la Guar i en la Muela de Cortes. A més, els moriscos volien més temps per a vendre els seus béns i, en el fons, albergaven l'esperança que vinguera el turc o els pirates berberiscos a rescatar-los. Els moriscos revoltats de les valls de Pop, La Guar, Gallinera, Alcalà, Tàrbena, Pego, Ebo, Seta, Travadell, Guadalest, Planes i part de la rectoria van anar ocupant les ruïnes del castell de Pop i el castell de les Assabares en el turó del sanatori de Fontilles per a resistir el decret de l'expulsió. A mitjan novembre, uns 17.000 moriscos concentrats en el cim d'aquesta muntanya, armats amb fones, pedres i alguna ballesta, es van enfrontar a 5.000 soldats dels terços de Nàpols i Sicília que integraven aleshores la màquina militar més perfecta del món, perfectament proveïda i armada. El resultat d'aquell combat desigual va ser evident. Mort el líder Almelini en la batalla del Pla de Petracos, l'exèrcit de Felipe III va massacrar a centenars de moriscos i la resta es va refugiar en els escarpats cingles del Cavall Verd, cim el nom del qual evoca precisament la figura legendària d'un cavall verd que van esperar en va perquè els salvara. Allí van resistir uns pocs dies, sense aigua ni aliments, fins a la seva capitulació final. El 29 de novembre de 1609, després de morir de fam i de set més de 3.000 moriscos, els restants es van rendir i van ser traslladats a Dénia per al seu embarc, després de patir tota sort de penalitats. La Muela de Cortes es va rendir poc després. La Marina Alta va perdre 2/3 de la població. Des dels ports de Dénia i Xàbia van partir uns 42.000 moriscos rumb a Orà, en un exili forçós del que no tornarien mai. Els camps conreats es van convertir en erms a causa de la falta de braços i d'experiència, perdent-se el cultiu del sucre, del cotó i de cereals, així com el sistema d'irrigació per mitjà de canals i séquies, al mateix temps que pràcticament desapareixia la fabricació de draps, sedes, adobats i molts altres oficis mecànics. L'expulsió va provocar la desaparició de molts pobles i alqueries. Només en el pla litoral de Dénia van desaparèixer Benicàssim, Matoses, Beniome i Vinyals. Els pobles van quedar buits i encara que els propietaris dels senyorius van intentar immediatament la seva repoblació amb cristians vells, tardarien moltes dècades a recuperar la seva tradicional demografia. Les destinacions d'aquestos moriscos expulsats van ser el Marroc, Algèria i Tunísia. Allí encara avui
molts dels seus descendents utilitzen els seus cognoms cristians o els del seu lloc de procedència. I han preservat durant segles les característiques específiques originals, com la cuina o la música i alguns giros lingüístics. En la Marina Alta van quedar uns centenars de xiquets adoptats i bastants adults esclavitzats o ocults en les muntanyes. Alguns van conservar els seus cognoms moriscos originals, que han perdurat fins als nostres dies. Vall, Baidal, Faraj, Redouan i Soig són alguns dels exemples. A l'octubre de 2006, el Parlament andalús va decidir exigir l'acord dels 3 grups parlamentaris majoritaris per a recolzar una llei que consentiria l'accés a la ciutadania espanyola als descendents dels moriscos. S'espera que la llei proposada passe a les Corts Generals. Aquesta mesura podria beneficiar a un nombre indeterminat de persones al Marroc, Algèria, Tunísia, Mauritània, Malí i Turquia, entre altres llocs. Vi